L'espectacle és a punt de començar. Si us plau, apagueu el so dels vostres telèfons mòbils. I us agrairem que en acabar l'espectacle porteu la vostra cadira a la zona de gàbies. La llegenda d'una espasa. Amb aquest espectacle de teatre i música, l'Ajuntament vol recuperar el valor de Soler de Vilardell dins les festes de Sant Jordi. La llegenda d'una espasa és un espectacle organitzat pel Centre Municipal d'Expressió, on també hi participen la Coral Briançó, el Cor Petits Cantors del Cor de Maria, Troca Teatre i músics col·laboradors vinculats a l'escola. El guió i la direcció escènica són a càrrec de Marta Casas. La música i la direcció musical a càrrec de Josep Maria Aparicio. I el disseny de llums a càrrec de Marta Casas i Jordi Maseres. Volem fer un agraïment especial a tots els participants i a les seves famílies, al professorat de l'escola, a Rebrot Teatre pel vestuari i l'atrezzo, a la Maria Marçol per fer d'àvia i a l'Alba per fer de nena, a Sant Pas Montseny per l'atrezzo i als comerços de la plaça per la seva col·laboració. Així doncs, que comenci la llegenda d'una espasa. Aparegué un drac que habitava en un cau profund, fos i humit, a la vora de la Tordera. Aquesta fera feroxa i pudenta tenia esporuguit a tots els vilatans. No hi havia criatura que se salvés, tot vianant que tingués la gosadia de passar a prop del camí ral, on dinsar-se pels senders i bosc propers era devorat per la bèstia. Sens cap dubte, aquesta bonica vila situada a les faldes del Montseny i Montnegre era víctima de les malvestats d'un drac que podria la terra amb la seva fedor i que amb la sang negra impedia collites propagant fam i valor. I ara el temps s'anava escolant i la vida s'esmicolava amb la mala estrogança de la bèstia que terroritzava tota la població. Deixarà passejar tranquil·les pel museu, no? Ai, senyor.
sents? No cridis, iaia, que ja et sent. Està sord. Antonio? Sí. Sí, sí. Hem arribat, sí. Hem arribat, sí. No, al museu. El museu arqueològic. Arqueològic. No, no. Encara no l'hem vist, no. L'espasa d'en Vilardell, encara no. Hem arribat ara. Ah, esclar que és l'autèntica, l'espasa. Ai, Antonio. Nena. L'avi... L'avi pensa que la verdadera espasa de Vilardell encara està en el Museu Armé de París, que és allà on està sempre, i el que nosaltres veurem és una espasa falsa. Ai, Antonio. Mira, si vols podem fer un viatge a París i així sortiràs de dubtes. Home, un cop que ens porta l'espasa de Vilardell aquí a Barcelona, val la pena venir-la a veure, no? Ai, no tornis, eh? Mira, jo vull explicar tota la història d'en Vilardell a la nena. I és que no ens serà temps, no ens serà temps de res, perquè encara hem de començar a mirar i a voltar. Ai, escolta, ja n'hi ha prou d'això, eh? Mira, saps què? Ja trucarem quan estarem en el tren. Au, petonets! Oh! Iaia, aquesta és l'escena on els vilatans estan fugint espantats perquè s'acosta el drac, oi? Ai, esclar que sí, mira. Però, iaia, tot això va passar de veritat? Ai, nena, mira, això és una llegenda. Les llegendes són històries procedents de la tradició oral, que passen de generació en generació. De vegades porten uns elements històrics i verídics, sí, però a vegades també són imaginaris i mitològics. Com, deixa'm pensar, com la llegenda de les dones d'aigua del Gorg Negre, oi? Ah, això mateix, sí. Ja, però penso per un moment. Tot és tan real, tenim la cova del drac, sí. El castell de Vilardell, ah, l'espasa. Sí. És curiós que després de tant de temps encara perduri, oi? Mira, doncs sí, sí. Perquè la llegenda és antiquíssima. Mira, t'ho dic. Mira, aquí en Martí de Riquer ens diu que... Qui és en Martí de Riquer? En Martí de Riquer és un historiador de molt de renom. Mira, ell ens diu que la llegenda té fortes arrels paganes i que la primera notícia escrita que confirma l'existència de la llegenda de l'espasa és de finals del segle XIII. Figura-t'ho. I que possiblement és una de les llegendes més ben trobades de l'imaginari català. Uau, com l'espasa d'Excalibur del rei Artús! Ah, la nostra llegenda no té ni comparació amb l'espasa aquesta del rei Artús. Vinga, iaia, continuem explicant. Vull que m'expliquis tota la història fil per randa. Doncs, què eren les espases de virtut? Ah, ja som amb aquesta altra vegada, aquesta escala. No t'ho dic, han de posar ascensor. Sort que tinc uns ajudants que m'ajuden i em baixen, o si no... especials i que tenien la miraculosa potestat de fer invencible el seu posseïdor. Qui la portés mai seria vençut. Però que mai ningú no es podia usar en una justa entre cavallers per cap motiu.
més podien ser usades per una finalitat superior. Com, per exemple, matar el drac. Consell.
fa saber que per resolució del Consell de Dones Sàvies s'envia el cos de sometents i sometendes a combatre la fera ferotge. Thank you.
eren molts els que, sense èxit, van intentar vèncer la bèstia. Cavallers virtuosos i ferms, dones sàvies, valentes, ingenioses, de tots i totes elles, ningú ho aconseguí. Només una espasa de virtut podria ser la solució a totes les malvestats. Transformat en un misteriós ancià, pobre i vagabund, aparegué al castell de Vilardell. En Soler, un cavaller treballador, piadós, humil i molt preocupat per les malvestats que patia la contrada, li obrí la porta de casa seva i li oferí aixopluc. Thank you.
virtut? Això mateix. A primera vista, sembla una espasa senzilla i planera, però de seguida se n'adonarà que brilla d'una manera especial. I l'agafa i comença a jugar-hi, oi? I aquí és quan parteix les pedres i els roures centenaris com si fossin boira. És l'espasa de virtut. L'espasa de virtut. No veieu que el poble no està per bromes? Que no t'ho creus? M'ho crec. Que no t'ho creus? Doncs si no t'ho creus, mira, ve al final. La roca, per la roca partida pel mig, en Soler Vilardell, com qui acarici una pluma, la veig partida. No m'ho crec. Mira, l'alzina centenària? Ha partit l'alzina centenària? Això ha estat un llamp. No, com vols que hagi sigut un llamp? Fa mesos que no plou i ahir estava sencera. Molt bé, molt bé. Si tot això que dieu que és tan cert, doncs que vingui el Soler i ens la mostri. Això. Que vingui el Soler! Mostri, que vingui el Soler! Que vingui el Soler! Quita les mones, el Soler! Soler! Espasa de virtut, braç de cavaller, trenca la roca i el drac també. Espasa de virtut, braç de cavaller, trenca la roca i el drac també. Thank you.
guarnit amb una armadura que lluïa més que el sol i amb tot el poble al darrere fent gatzara va anar a la recerca del drac. Thank you.
es tornaran a durar fruits, vindrà l'alegria i l'abundància. I la por i el terror que vive el nostre poble s'han acabat. Més avançat, filla, visca! S'han acabat per sempre més. Diu a mi, a la Lisolet, que series tu qui ens salvaria del grec. Jo pensava que seria el Sant Jordi. Sant Jordi! No, no. Millor que no. El cavaller tirant-lo blanc. I ara, en aquest, li caurà una bona recompensa. I dones! Dones, segur que no li faltaran. I homes tampoc. Molt bona, molt bona. Llàstima. Llàstima que el drac no s'hagi menjat el cabarús del meu marit. Perquè aleshores ja l'empaitaria jo en Soler. Sí, sí, ja l'empaitaries, però en Soler em sembla que no, eh? Que una servidora va ser la seva primera xicota. Oh, i jo la segona. I jo seré l'última. Déu em perdonarà, estic segura, perquè una no és de pedra. Guaiteu-lo, ben plantat. I tant, i tant. Vale! I em diran-ho. Déu em perdonarà, però ja veuràs com sentirà el teu marit, ja veuràs. El meu marit? Ni una sola paraula. Entesos? Visca. Visca el guapo d'en Soler! Visca! Visca! Braç de virtut! Espasa de cavaller! Has mig partit la roca i el drac també! Però ai, en Soler, massa orgullós de la seva gesta, es va deixar endur per la supèrbia, abandonant aquell pagès humil i vanitós. En dir les paraules màgiques malament i dir espasa de cavaller en lloc d'espasa de virtut, l'espasa va perdre part de la seva màgia i la sang del drac que regalimava per l'espasa li va arribar al cor i el va matar. Oh,
fas amb l'espasa? Però qui te l'ha donada? No saps que això ha d'estar en una vitrina? Les coses del museu no es toquen. Ha vingut un home molt vell, amb una capa força estranya. I força japerut i maladonada. Ah, sí? Sí. Jo crec que era Sant Martí disfressat de cap d'any. Ai, no facis broma, nena, que tu, quan se dispara l'imaginació, doncs ja no saps per on vas ni per on vens, És preciosa, oi? Sí. És la llegenda més fascinant que m'han explicat mai. L'explicaré a tothom que em trobi. I així aquesta història sempre estarà viva. Sí, sí que és veritat que és una història fascinant. El meu avi ja me l'explicava a mi quan era petita. I jo m'ha fet molta il·lusió explicar-te-la a tu. I tu l'explicaràs als teus fills i els teus fills l'explicaran als seus. I així aquesta llegenda tan nostra perdurarà a través del temps. Gràcies, iaia. Ai, molt, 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 molt. L'avi! Ai, aquest avi. Antonio. Sí, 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 ja n'hem vist a les pauses, sí, home, i tant, sí. Ai, la nena li ha fet molta il·lusió, s'ha emocionat i tot, sí, sí. Esclar que és la verdadera, Mira, si vols, ens podem permetre un viatget a París i així l'anirem a veure, que pel maig ja hi serà. Mira, i de pas ho podem anar a veure a la Torre Eiffel, que està cremada, però és igual, l'anirem a veure molt bé i així ens trobarem un viatget allà.